És la cinquena vegada que competeixen al campionat d'Europa, aquest cop per pujar al segon esglaó del podi. Després de dos anys consecutius de cada primers contra l'Arlès, el Club d'Equitació Esportiva de Cardedeu ha vist com els mateixos francesos els passaven per davant i es penjaven la medalla d'or en un partit molt disputat. El resultat deixava els cardedeuencs a tres cistelles de ser els primers. L'equip de Miquel Julià es va traslladar a Viena per disputar aquest campionat on els quatre països millors d'Europa s'enfronten després de guanyar guanyar-se al millor lloc a les lligues nacionals respectives. El Horsbol o bàsquet a cavall és un esport no professional a dia d'avui. Tot i això, Catalunya compta amb 10 equips per cada categoria, dels quals 8 són del Club d'Equitació Esportiva de Cardedeu. Han de ser nens que comencin des de petits i, i pugin. Dir, perquè si el futbol o qualsevol altre esport ja és complicat dit, compaginar la pilota, l'equip i, i compaginar el cavall has d'aprendre a muntar, contra més nivell d'equitació tens, molt millor. Vull dir, és, és molt complex, no, no és fàcil. Dels sis anys que fa que es disputa el campionat europeu de horseball, als cardedeuencs se'ls va escapar l'oportunitat d'anar-hi tan sols un cop, quan l'equip de Vic els va superar. Als anys 2010 i 2011, el SEC es va declarar campió d'Europa. En el moment, quan estàs jugant, bueno, quan has acabat de jugar, ben bé no ho assimiles encara, saps? Perquè si sí, has guanyat, saps? Però, no, però jo, quan passa un temps, passa un mes o així, ens dius, ostres, per exemple, els anys que vam guanyar, ets campió d'Europa, saps, de, de, com a club.